La beca Eduard Puig Vayreda al voltant de la vinya i del vi de l'Empordà ja ha donat a conèixer l'estudi que s'ha seleccionat. Es tracta del que porta per títol Dels orígens al futur del cooperativisme vitivinícola empordanès, presentat per Joan Armenguer, Albert Estar, Rosa Maria Moret, Joan Falgueres i Josep Playà. En aquesta edició de la beca, la tercera edició, s'han presentat 7 propostes, que considerem que està prou bé, de fet és l'edició que n'hem tingut més, i la guanyadora, d'una manera bastant clara, és un estudi plural sobre el fenomen de les cooperatives del vi a l'Empordà, és a dir, tota la seva història, però també la seva arquitectura, la importància sociològica, econòmica i la projecció de futur. Són 5 especialistes, cada un en una matèria diferent, que volen fer aquest treball, que penso que és una gran oportunitat. El guanyador és un treball amb visió polièdrica realitzat per 5 persones d'àmbits ben diferents, des de l'econòmic a l'arquitectònic, passant per l'històric i el periodístic. Des del principi, des de la base, vam pensar que hauria de ser un treball no unidireccional, sinó amb una visió una mica polièdrica, una mica calidoscòpica, diríem, des de diferents àmbits. Nosaltres tractarem d'investigar, de treballar, d'estudiar, de donar una altra mirada diferent al que ha sigut, el que és i potser el futur del que ha estat el cooperativisme en aquesta comarca. Sabem que les primeres cooperatives, la d'Espolla, Garriguella, Rebost de Benivia, Campmanya, etc., des de diverses vessants és molt més interessant que no pas fer una explicació només d'una sola cooperativa. Llavors, en què ens basarem? Donarem forces visions, intentarem tractar el tema de la dona com a puntal, com a eix, com a treballadora, què havia generat en aquest món. També intentarem veure els edificis en el seu àmbit més arquitectònic, també des d'un punt de vista més social i també des d'un punt de vista més quines perspectives de mercat de futur hi ha actualment i quines hi havia conegut. L'acte de proclamació s'ha celebrat al nou celler de Peralada. L'ha precedit una conferència de Josep Maria Puiggrós sobre la història de les varietats del cep catalanes a l'Empordà. La beca Eduard Puig Vayreda està impulsada pel Consell Regulador de la DO Empordà i la Càtedra del Vi i l'Oli de l'Empordà, amb el suport de l'Ajuntament de Figueres.